Bona nit, això és Borregos i Carquinyolis, la tertúlia dels dilluns de Televisió de Cardedeu. En primer lloc, us volem demanar disculpes per la mala o nula recepció que teniu del senyal de Televisió de Cardedeu. L'aparell emissor que envia aquest senyal a les vostres cases es va malmetre fa unes setmanes i fins que no arribi un substitut d'aquest, que sigui similar a l'anterior, fem servir doncs, un aparell amb menys potència i, per tant, a casa us arriba amb més doncs, el senyal una mica pitjor del normal o simplement no la rebeu. Per tant, demanem disculpes. Dit això, comencem. I comencem amb el tema del dia i segurament el que marcarà les properes setmanes i aquesta temporada, i és que finalment, després de mesos de desavinences amb l'alcaldia, el regidor Jordi Abad, de Gent pel Canvi, ha decidit deixar la cartera de Serveis Socials i Esports que ocupava fins ara i abandonar el govern. Segur que molt recordareu un escenari similar a finals del mes de febrer. Llavors Jordi Abad va decidir abandonar el govern, l'alcaldessa no li ho va permetre i la dimissió va quedar en suspens. Ara, després d'aquests mesos, el divendres, el diari El Nas de Cardedeu publicava que Jordi Abad havia decidit deixar el govern. Televisió de Cardedeu ho ha acabat confirmant aquest matí. El regidor de Gent pel Canvi ja ha deixat buit el seu despatx que ocupava fins ara i ha comunicat també a través d'un correu electrònic als treballadors de l'Ajuntament que així seria. I ens ha dit que, de moment, res el farà canviar d'opinió. Ni el regidor, que només ha fet declaracions al Nas, com dèiem, ni l'alcaldessa Calamandavila, de moment s'han pronunciat, per tant, sentint-ho molt, no tenim la declaració o l'opinió de les parts afectades. Però sí que tenim a quatre tertulians que avui ens comentaran l'actualitat d'aquests dies. D'una banda tenim en Joan Cervant, bona nit. Hola, bona nit. També tenim l'Antoni Giné, bona nit. I bona hora. En Quim Hom, que torna a ser aquí amb nosaltres, bona nit. Bona nit. I en David Perelló, bona nit. Bona nit. Recordem que les desavinences entre Convergència i Unió i sobretot amb l'alcaldessa Calamandavila i el regidor Abad provenen de la intenció del regidor de fer una auditoria de comptes a l'Associació de Jubilats de Cardedeu. L'alcaldessa de moment s'hi ha negat, no ha accedit a fer aquesta auditoria i sembla, pel que diuen les veus oficials des de l'Ajuntament, que aquest seria el detonant d'aquesta mala relació entre l'alcaldessa i el regidor Jordi Abad, que ha fet que finalment acabés deixant doncs, aquesta regidoria. El mes de febrer, ja ho vau veure vosaltres, també va tenir lloc un escenari similar, llavors es va quedar en suspens. Vosaltres us esperàveu aquest dia? Home, esperar-nos que ho esperi, però és una mica, penso, el fruit del funcionament de l'Ajuntament, que de vegades sembla més el pati d'una escola que no pas una institució com hauria de ser. I clar, penses, fa una pataleta al regidor, diu que plega, el convencen i no plega. I ara al final torna a fer una altra pataleta, però el Jordi Abad també hem de saber qui és. És una persona que havia estat a Convergència, havia tingut un càrrec de responsabilitat de Convergència aquí a Cardedeu, en el seu moment va plegar, però algú el deu haver anat a buscar per governar amb coalició i no crec que hagi estat ell qui hagi anat, sinó ha estat Convergència qui l'ha anat a buscar. Si han sorgit problemes, podrien ser ja esperables aquests problemes. I per altra banda, clar, tota la informació que tenim és això que va sortir publicat, amb algunes declaracions també de l'alcaldessa, dient que si tenen massa feina, que potser ara que s'ho replantegi, que passin les vacances. Però vaja, no ho sé, aquest no és el... no és la manera. És complicat. I abans de... abans de començar, deia que si vols mentir, digues allò que sents a dir, no? Sabem el que ens ha arribat. Tampoc sabem massa bé què és el detonant. Les males llengües, tot i que pugui ser mentida, diuen que és que no s'entenen entre ells, que és un problema de que és difícil funcionar amb un i és difícil funcionar amb l'altre. A partir d'aquí, jo, tenint en compte que és la segona vegada que passa, hem de creure que sí que va... de veritat aquesta vegada, el que s'haurà de veure és el que passarà a partir d'ara. Per tant, no és una pataleta, això? Ui, jo suposaria que seria de criatura fer dues pataletes en quatre mesos, no? Si la primera va sortir-li com li va sortir, que al final va tornar a entrar en el ramat, aquesta suposo que no,
no de nada broma, que deu ser seriosa. Que no s'entenen ja, ja es veia venir, i que no s'entendran també es veu venir. Vull dir, el Jordi Abad és una persona amb un caràcter bastant fort, crec jo, i alguns de Convergència també, i cada un vol posar, tirar cap allà on ell li sembla que s'ha de tirar, l'altre també, i esclar, no es poden avenir. I jo, quan en Jordi Abad va pactar amb Convergència, li vaig pronosticar, no durareu, perquè la relació que van agafar va ser únicament per tenir 3 vots que els hi feia falta a Convergència, no perquè hi hagués un programa en comú o una idea comú de Cardedeu, sinó perquè a Convergència li faltaven 3 vots per tenir majoria i per no treballar en minoria, que també ho hagués pogut fer si hagués tractat bé l'oposició, doncs es van tenir d'embolicar amb PP, que déu-n'hi-do, i amb el Jordi Abad, que no déu-n'hi-do perquè és una persona normal i corrent, no té les idees del PP, però és molt amic amb el Jaime Gelada. I poder... no sé què passarà. No, jo no conec massa aquest nivell, la política local, però abans has comentat una cosa del tema de l'auditoria del casal de jubilats. O cosa. De jubilats. Exacte. Sense saber res, una auditoria de comptes mal no fa, al principi. Vull dir, no sé per què algú es pot negar una auditoria de comptes. Una auditoria és veure si tot és correcte, escolta. Per tant, a mi això ja em sona raro, que algú es negui a una auditoria de comptes, però com les coses van com van i a tot arreu hi ha sobres que circulen, etcètera, etcètera, doncs, bueno, aquí l'únic que no ha de tenir por als comptes doncs deu estar, bueno, no sé, no en deu haver cap, no? Sí, però, si no recordo malament, el problema estava en que el Jordi Abad volia una auditoria externa. L'auditoria interna feta per l'Ajuntament o pel Casal no sé, existeix. El que el Jordi Abad no se la creu, i per tant el que volia era que se'n fes una d'externa. És el regidor de l'àrea, si no se la creu, té algun element. Si tu ets del Casal i no tens res a amagar, no has de tenir por que t'inspeccioni algú de fora. Aquí, a mi això ja, aquesta música, ja no, aquí hi ha alguna cosa que no em quadra. I després, ja sortint d'això, a mi el que em va resultar curiós, diguéssim, jo sense conèixer, no sóc de Cardedeu de tota la vida, sinó fa poc que hi visc i tal, però que es presenti una candidatura que es diu Gent pel Canvi, i algú que coneixia jo entusiasta de la candidatura, però per gent normal del carrer, diguéssim, de pares d'altres nens de l'escola, sí, perquè volem canviar, fer coses, allò quan es presenta, abans de que hi hagués les eleccions, i quan hi ha les eleccions resulta que la Gent pel Canvi són els que permeten que governin els que ja governaven. A mi aquestes coses no m'acaben de quadrar. O sigui, quin és el canvi? Perquè si el canvi són matisos, el leitmotiv de la candidatura no pot ser Gent pel Canvi. Vull dir, són coses que no entenc. Aquests partits, a vegades, que ja tenen la voluntat i la tendència de ser bisagra, i bisagra en el sentit útil, que sempre tindràs una quota de poder segurament que no és representativa amb els vots o el percentatge de regidors que tens, perquè tens una importància capital. Si aquest Jordi Abad ara passa a l'oposició o vota en contra, l'Ajuntament cau, o cau amb la majoria que té. I per tant, s'han de venir a pactar-ho tot. Aquest comentari de la Gent pel Canvi, a mi m'hagués agradat ja fer-ho fa temps, perquè no entenc una gent que es digui Gent pel Canvi i que permetin amb els seus vots que es perpetuï el govern del que ja hi havia. De tota manera, també recordeu que és una persona doncs, molt particular. Eh? L'anterior amagada que va fer el mes de febrer també va dir «Ah, però jo no votaré en contra de l'equip de govern». Eh? Va sortir publicat, jo, no, perquè no permetré que l'equip de govern caigui, estaré fora del govern. Sabem si abandonarà l'escó i deixarà l'Ajuntament? En principi, pel que ha dit, en principi ell seguirà de regidor, assistirà als plens, però ell formarà part, i això ja ho ha confirmat, que formarà part de l'oposició. I el que no sabem és si... Què votarà, això? Votarà o no votarà. I per altra banda, també el que està per veure és com es manté l'equilibri amb les forces que estan governant, perquè no sembla que hi hagi massa bona relació entre les altres dues forces que queden. Tu volies dir alguna cosa aquí? Sí, el que ha dit el Joan fa poc que ets aquí, o sigui, els pobles tenen història, i els jubilats de Cardedeu tenen una història, i el senyor Jordi Abad va entrar de regidor de jubilats o de vells, per mi, amb una mica poca traça. O sigui, se'ls va posar en contra.
Vull dir, els jubilats de Cardedeu, si s'hagués anat allà amb bones paraules, com havien fet tots els regidors fins ara i no havia passat mai res, si els haguessin dit que necessitava una auditoria perquè es volien... Segur que no haguessin dit que no. Ara, com va una persona allà i de cop ja es posen en tensió un amb l'altre, després aquell... la junta de l'associació de jubilats, doncs aquella persona no vol ni veure'l, i si li demana una auditoria, doncs encara menys. O sigui, és una cosa ben bé de no voler el que vol el senyor Abad. I no és que els jubilats tinguin por dels seus comptes ni molt menys, sinó que no volen que aquell senyor els estigui amb ells. Ja van arribar a un acord amb l'alcaldessa de que els jubilats els portés a una altra regidoria, i després això es va tirar enrere. O sigui, han passat moltes coses que fan veure les coses. No, jo crec que tot i així dona una mica la sensació... Jo els vaig entrevistar a tots per la tele, quan el mes de setembre, una cosa així. Jo la sensació que vaig treure després de parlar amb els uns i amb els altres és que bona part de raó sí que la tenia el senyor Abad. El seu problema és que em va fer una causa esbeli, que en diríem, no? En lloc d'intentar solucionar els problemes, el que va fer va ser anar a la guerra. El pràctic, entenc jo, o el que vol una situació d'aquestes és, si creus que hi ha una cosa que no funciona, mirem de solucionar-la. No imposis, sinó parla, negocia i anem a mirar que tothom surti content. La segona cosa que crec que es va equivocar és que, com no va poder amb el casal de jubilats, va ser aleshores, vist de fora, la sensació que dona és que ha creat el contrapoder, que és la segona associació de jubilats, que tenen el segon casal de jubilats a Cardedeu. Clar, estem duplicant entitats, estem fent un contrapoder, sí, no ho sé, estic dient... És una opció que també s'ha vist molt en la candidatura de Gent pel Canvi, que era una proposta totalment populista, i va dir un casal de la gent gran a cada barri. A cada barri no ho podrà fer, evidentment, perquè econòmicament és impossible fer-ho, però ja n'ha fet una, amb hipotecant un espai que havia de ser per Cardedeu com a centre d'entitats i que ara s'ha quedat com a centre d'una entitat, que no exclou que pugui ser d'altres entitats, sí, però de moment ja n'hi ha una, que és que ho està utilitzant i, per tant, monopolitzant la seva ocupació. Penso que el problema de la manera de governar és populisme, i quan es governa amb populisme és molt difícil que puguis arribar doncs, a conveniar i arribar a acords amb els companys de govern. I això ha esclatat per aquí, però podria esclatar per qualsevol altre lloc. Les raons, suposem que les anirem sabent aquestes properes setmanes, quan en el regidor i l'alcaldessa i l'equip de govern donin explicacions de tot plegat, però la situació d'ara és que el govern, que fins ara era de 9 regidors, tenien majoria, passarà a 8, ja ho apuntaven en Joan i l'Antoni, que a partir d'ara veurem què pot passar a l'Ajuntament a l'hora de votar certes mocions, certs punts a l'ordre del dia. Què passarà? Vosaltres, des de la perspectiva que teniu, creieu que l'Ajuntament buscarà, des de Convergència i el PP, buscaran aliats en altres bandes de l'oposició, que es quedaran en minoria i pactaran punt per punt? Què creieu que passarà? Jo vull dir que crec que el PP i Convergència estan a punt de petar. Sí? Sí. El primer que sabrà és què farà el PP. Aquest dematí jo anava a l'Ajuntament i hi havia... el tresorer de la Fira de Sant Isidre, que m'ha dit que tenien una reunió amb el regidor, crec, Gelada, que és el de les Fires, i l'alcaldessa, i s'ha suspès aquesta reunió, i el regidor Gelada ha sortit de l'Ajuntament amb un telèfon aquí, i més de pressa que una bala. No sé si això vol dir alguna cosa, però crec que amb això i amb altres rumors que corren, no crec que les relacions Convergència i PP siguin duradores, per les males o bones llengües que vas sentint per Cardedeu. Ara tindríem un escenari en què en comptes de 8 ens quedarien amb els 6 regidors pelats, per dir-ho d'una manera, de Convergència i Unió per governar. Això és possible? L'alcaldessa sempre ha dit que és impossible governar amb 6. És incòmode. És incòmode, perquè t'obliga a buscar complicitats amb els
amb els grups de l'oposició, però impossible no és, passa que és incòmode i qui governa, qui té el govern en aquest moment, el que ha de tenir és molta cintura i habilitat, i si aquestes habilitats no es tenen és quan pot ser que sigui impossible. El Parlament de Catalunya estan governant així. Cada vegada que hem de pactar alguna cosa, hi ha un pseudopacte amb Esquerra, però és un pacte d'aquella manera. Cada vegada que surt segons què s'ha de parlar, i s'ha de, ha de parlar amb tots els altres. El cas de Carreu és més complicat perquè hi ha una dispersió molt gran de vots. No ha de pactar amb un, sinó necessita pactar com a mínim amb dues forces, sinó amb més. N'hi ha prou amb els socialistes. Sí. Amb la CUP, no? No, amb la CUP no arriba. No, dos. Dos. Sí. Necessitaria CUP i Esquerra, per exemple, o CUP i socialistes, o socialistes sols podrien. Sí. El que veig que Convergència, no sé per on pot anar, però al principi d'aquest mandat, ja amb 6 regidors, actuava com si tingués majoria absoluta. O sigui, decidia coses amb junta de govern que no les podia decidir, primer perquè no tenia la majoria, i després ho tenia de portar al ple, i bueno, jo vaig anar amb algun ple i es veia que allò estava agafat amb pinces, aquelles decisions que prenien. O sigui, Convergència, en un principi, hagués, això que deia ara, mirat de posar d'acord en punts amb la gent de l'oposició, no són pas tan estranys la gent que estan amb els socialistes, ni el d'Esquerra, ni el de la CUP, ni tot això. Sí. Així que s'hi pogut posar d'acord amb moltes coses, crec jo. El que passa que, esclar, si uns es pensen que amb 6 tenen majoria absoluta i volen dominar la cosa, han de saber que amb 6 necessiten el recolzament d'altra gent per poder governar. I buscar-lo. Ja el deu haver buscat el recolzament en alguns punts concrets, no? Vull dir, i si no, a partir d'ara ho hauran de fer. Per tant, ja no és només una cosa dels 6 regidors, sinó de la resta de l'oposició, de voler tirar endavant alguna cosa. Direm que el problema que hi ha és que se'ls gira feina, perquè diem cada cosa l'hauran de parlar amb tots en principi i trobar els punts d'acord. O sigui, no fer el que ells volen, sinó el que volem entre tots. I això obliga a parlar. Pel que es diu, actualment la manera de funcionar és bastant... es posen d'acord a l'equip de govern i a última hora els hi passen les mocions a la resta dels regidors i poca cosa hi poden fer. Clar, tot això haurà de canviar. En aquest aspecte penso que hi guanyarem tots i bastant. El que està clar és que no hi ha, perquè a vegades passa que un transfuga fa canviar la majoria i aquí no. Aquí la majoria, o sigui, no hi ha una alternativa, per tant, l'equip de Convergència i Unió, la Calamant de Vila o qui sigui, però suposo que continuarà sent l'alcaldessa i continuarà sent el partit de govern. El que passa que en una situació depèn de com, o sigui, depèn de quin punt de vista serà a pitjor, però clar, depèn de quin punt de vista, obligar al consens doncs, té les seves virtuts, perquè els angles es llimen una mica, no? Democràticament és molt millor. Jo sempre dic que les majories absolutes són terribles. Sí, permeten fer coses que potser a vegades, si no, no les podries fer. Per exemple, per dir una tonteria o no, amb el govern del Zapatero de fa dos... La primera legislatura que va fer allò del matrimoni per parelles homosexuals, això, si haguessin hagut de pactar, si haguessin necessitat molts suports, algun van tenir... No, o sigui, hi ha certes coses que les fas amb majoria absoluta o no les fas. Clar, depèn d'on estiguis tu, les veus en positiu o en negatiu perquè et passen per sobre, però... Bueno, tampoc és un drama, o sigui, no és que digues, ostres, no hi ha democràcia sinó majoria absoluta, això no és així. I ara mateix veieu improbable del tot que hi hagi una alternativa a un govern de Convergència i Unió? O sigui, ja estem anant a fer una mica de política ficció i rizar el rizo, no?, que diuen. És molt difícil perquè s'haurien de venir gent molt diversa. Clar que es podria arribar, però és molt complicat si... Ja ha costat que s'entenguessin tres formacions, dues molt similars i una altra no tant, penso que poder intentar forçar les coses així és molt difícil. I per altra banda no podem oblidar que els ciutadans de Cardedeu van votar el que van votar i que per tant, si ens trobem en aquesta situació és perquè hi va haver les eleccions i es va votar i es van triar i si el vot va quedar dispers és perquè no hi va haver cap força que es mereixés la confiança com per tenir més regidors i per tant ens hem d'esperar que s'acabi la legislatura per poder
pensar que pot canviar, però de moment estem així en aquesta situació. Tampoc es decideix res tan, tan important a nivell de política municipal que amb el consens no s'hi pugui arribar, crec jo. O sigui, no hi ha unes... Per lo que em sembla que no ho tenen gaire clar. Per la poca experiència, segurament tot, sóc el tertulià, diguéssim, o la persona que està aquí que té menys experiència en aquest tema, però les decisions que prenen, hi ha moltes decisions que possiblement entre un matís i un altre, per exemple, decidir que es fa plens, quan eren abans, la freqüència que era? Mensual i ara és bimensual. Això no és... Si és mensual o bimensual, t'agradarà més una cosa, però no passa res. I amb això hi ha divergències clares. Per exemple, l'equip de govern d'ara no hagués pogut fer els plens bimensuals si hagués estat amb la minoria amb la que es troba ara. Hagués passat alguna cosa? No. Passa alguna cosa si són bimensuals? Bueno, doncs els detractors d'això, els que no estan en compte, a favor d'aquesta mesura, doncs tindran els seus arguments, però no s'acaba el món. No s'ha, per exemple, en els propers 3 anys no s'ha de decidir un pla urbanístic, que són les coses que sí que defineixen el model de poble. Digo... Sí, però hi ha coses tan senzilles com respondre les preguntes que se'ls fan, que a cap de 2 mesos hi ha preguntes que no tenen cap sentit. No s'acaba el món, però el que és la participació de les forces polítiques queda totalment diluïda, perquè només pots participar de 2 mesos en 2 mesos, tens 2 mesos que està parlant el govern i que l'oposició no pot dir res. En el moment que diu l'oposició és en el moment que hi ha el ple. I quan ara deien cada mes, que és això que dieu vosaltres, que els 5 minuts abans o 5 hores abans els... O sigui, jo no dic que estigui a favor d'una opció o l'altra, però no és una cosa tan transcendent com aprovar amb majoria absoluta un pla urbanístic que definirà que la població passarà de 18.000 o 16.000 a 24. Això és molt més... I aquestes coses sí que... Hi ha alguna cosa d'aquestes que dius, ostres, això si no s'aprova això, els pressupostos de la Generalitat. Ara mateix no hi ha cabells i com no hi ha cabells tampoc hi ha massa. Hi ha petites cosetes que es van fent, ordenances municipals, que el que van fent és d'alguna manera debilitar la xarxa ciutadana, perquè, per exemple, quan ara es parla dels pagaments que han de fer les entitats per l'utilització dels equipaments municipals, el que pots dir és una manera com una altra de recaptar diners, però és una manera com una altra que les entitats, com que tampoc no van molt sobrades de diners, no puguin fer les seves activitats. Per tant, vol dir que tot el que és la qualitat de participació ciutadana que hi havia en aquest municipi també es va tallant, i això ho ha aconseguit un govern en base a aquests pactes que ha aconseguit. Clar, són petites coses que potser no tenen tanta transcendència com el POUM, però acaben posant pals a les rodes del funcionament del poble. Vosaltres heu dit que veieu improbable, o sigui, l'escenari que veieu és més aviat d'anar pactant punt per punt a partir d'ara d'aquests 6 regidors, si és que quedessin 6, si el Partit Popular decidís abandonar el govern, pactar punt per punt amb altres partits, però vosaltres, que sobretot vosaltres 3, en Joan ens ho veu des de sobre una mica, que teniu més contacte amb partits, que teniu contactes propers amb els partits que estan a l'oposició, hi ha algun partit a l'oposició que estigui disposat a entrar al govern de forma decidida? Opinions estrictament personals, perquè és una cosa que acaba de passar. Jo penso que ja va haver-hi aquesta situació, va existir a principis de la legislatura, més o menys va quedar clara la posició de cadascú, no crec que hagi canviat gaire. El Partit Socialista tampoc, creus que no? Jo crec que no. I Esquerra amb un, tampoc, si tingués 3, tampoc. Si tingués 3, ja els va tenir. I va passar una experiència que no el voldria tornar a passar. I li va durar 4 anys. Mira tu si van tenir paciència. És a dir, és molt fàcil dir quan en tens un que si en tinguessis 3 no faries. Però quan vas tenir 3, ho vas fer. El que passa és que ara en té un, per tant Esquerra no compta. La CUP tampoc compta, perquè necessitaria un altre company. I l'únic que compta és el Partit Socialista, que si es volgués suïcidar més encara i passar de ser força majoritària a l'Ajuntament, no sé si havia sigut sobrepassat en regidors a Convergència o no, però en tot cas tenia alcaldessa. Si vol passar de 2-1... Convergència ho va intentar, va parlar amb Esquerra, va parlar... El Partit Socialista, si es volgués suïcidar, igual que pot anar a donar-li suport a la Calamanda. Creus que seria un suïcidi pel Partit Socialista, això, a nivell local? És com si el Rubalcàbara li dona suport al Rajoy. No fumem...
Com et presentes a les properes eleccions? Sent socialista i havent donat suport al govern de la Calamanda Vila, no només convergent, sinó de l'estil. Tot i així, amb un poble... Les persones compten molt, no només els partits. Entenc jo que qualsevol pacte, ja no amb convergència, sinó qualsevol combinació, dependria molt de quines persones formen part d'aquesta combinació i quin paper juguen. Vull dir que tot és possible i res, diguem, no? Que hi hagi més flexibilitat que no pas en altres escenaris. El que passa és que aquesta combinació a vegades també és el que genera els problemes, els personalismes, que moltes vegades dius s'haurien d'entendre i s'acaben no entenent fruit dels caràcters de persones. A vegades hi ha forces que són vocació de poder, per entendre'ns, com els socialistes, la sociovergència, que es parlava d'allò. No és que tècnicament no sigui factible, fins i tot ideològicament, evidentment, hi ha diferències, però poder tampoc n'hi ha tantes com altres extrems. Però, clar, són partits amb vocació de govern. I pot passar com passa a Alemanya amb el Partit Socialdemòcrata, que va donar suport a una cancellera que després això encara et passa més factura, quan tu el que aspires és estar a l'oposició per fer precisament la contra i poder aspirar a passar per davant. És complicat. Des d'aquest punt de vista no és freqüent, com a mínim. Sobretot, qui pacta s'ho ha de creure. I moltes vegades, anem a el que comentàvem abans, hi ha pactes que donen la sensació que és que necessito 3 vots més per aconseguir la majoria absoluta. I potser no s'ho han acabat de creure. Per pactar, sent de partits diferents, t'ho has de creure i has d'intentar fer un projecte més o menys comú. Si no ets capaç de fer això, malament. Pactar s'ha de pactar des de la generositat. No des de la imposició. Si tu necessites gent que et vingui a recolzar la teva obra de govern, també has de pensar en que aquest que et vindrà a recolzar també té el seu programa de govern, les seves idees de govern, per tant hauràs de pactar programes. Els has de posar sobre la taula, has de consensuar, i clar, i això no és fàcil. Es va intentar i no es va aconseguir en el seu moment. En el cas que van pactar socialistes i Esquerra, Iniciativa, va ser un mandat de 4 anys que no van haver-hi problemes, perquè ens enteníem, tots sabíem que no teníem majoria i que teníem de seguir una mica parlant, o sigui, no fent coses com diuen que passa ara el regidor que plega, que diu que decideixen una cosa en grup i després Convergència fa el que li sembla. Si tens un pacte una mica ben lligat i la gent s'entén una mica, no té per què passar això. El que sí que està clar és que si mirem en perspectiva, des del novembre del 2011, que es va forjar aquest pacte entre Convergència i Unió, el Partit Popular i Gent pel Canvi, això va ser el novembre del 2011, en menys de 2 anys, els dos líders, dos dels 3 líders que van forjar aquesta aliança, aquest tripartit cardedeuenc, dos d'aquests han plegat. La primera va ser la cap de llistes del Partit Popular, l'Ingrid Ruiz, i ara en Jordi Abad. En el cas de Ruiz, ella sí que va decidir deixar la política municipal i deixar qualsevol relació amb l'Ajuntament i, en principi, com dèiem abans, en Jordi Abad seguirà com a regidor, seguirà ocupant la cadira dels plens. Què creieu que ha passat? Perquè en menys de 2 anys, que no han arribat ni a l'equador de la seva legislatura pròpia com a tripartit, doncs s'hagi desfet i que els dos líders que s'ho van creure en un principi ara hagin plegat. L'Ingrid Ruiz va representar per la política municipal un canvi molt important pel que estàvem acostumats nosaltres a veure com a figura del PP a Cardedeu. Pots estar-hi en desacord, però tenia una coherència amb les seves idees i amb les del partit. Però, clar, sembla que el problema greu el va tenir no tan sols amb l'Ajuntament, sinó amb els seus propis companys del PP. I, per tant, aquí ja no seria potser tant l'Ajuntament com els seus propis companys, que sembla que algú estava enfrontat radicalment amb ella. Ara, fora d'això, una mica aquesta idea que veiem. Estem acostumats a veure l'alcaldessa que la seva manera de governar i de posar-se de cara al públic és com si estigués fent classe, donant lliçons i renyant els uns, renyant els altres. I clar, és allò, això no és una escola. Tothom té les seves idees. Dir que el senyor Abad té molt mal caràcter,
Home, la senyora alcaldessa és psicòloga. I potser una cosa deu saber, que en tot cas, si té mal caràcter, com a psicòloga, ha de saber tractar-lo. I si no el sap tractar i és ella psicòloga, malament. Això per una banda. I per l'altra banda penses, escolta'm, el senyor Abad pot ser com sigui, però si s'ha acordat una cosa en petit comitè, que aquesta cosa la que hem de defensar tots conjuntament, hem d'anar amb una sola veu quan sortim de la reunió. Quan hi va haver govern entre Iniciativa, Convergència i els Socialistes, hi havia coses que potser no hi estaves d'acord. Però si havíem arribat a un acord en conjunt, quan sortíem públicament, tots defensàvem allò. I això és el que ha de donar idea d'unitat. Si hi ha un guirigall, malament, malament. Jo crec que el problema és que hi ha molta llegenda urbana i, per tant, no saps del tot el per què de cada cosa. Perquè la senyora Ingrid Ruiz va plegar, però tampoc sabem exactament, sí que va fer un comunicat, però són aquests comunicats que venen a dir i no venen a dir res. Les raons, no les, suposo que no les sabré mai. El senyor Abad ens ha explicat, o ens explicarà, o sabem perquè el que hem sentit, però també tot forma part d'una llegenda urbana, no? Jo penso que al final de tot són els personalismes. És gent que tenen probablement problemes d'ego i que fa que xoquin amb altres persones i amb els grups. La combinació, diguem, no és bona. El deixem pel canvi. Teòricament, tenien de canviar de regidor a mig mandat. O sigui, tenia d'entrar el senyor Benages. O sigui, no sé si això un pacte... Això van explicar-ho ells, vull dir, no m'ho invento pas jo. I jo li vaig dir, no, el Jordi Abad, dic, tu no plegaràs, perquè se li veu aquestes ganes de fer coses, o demanar, o de governar, digue-li com vulguis. I últimament... Em sembla que no tenia pas ganes de plegar, no sé, ara podria fer-ho i quedaria molt bé passar la vara al senyor Benages, que era el número 2 de la llista, i el que havia programat en el seu programa, doncs fer-ho efectiu durant el mandat aquest. Sí, de fet, aquesta és una possibilitat que no hem contemplat, però que ell acabés plegant, que entrés el senyor Benages, potser els problemes personals desapareixerien. Pensa que plegues passant a l'oposició quan el teu partit havia arribat a un acord de... No és lo normal seria... Coincideix... Vull dir, tu fas venir bé i plegues 3 mesos abans i deixes les coses com el... Però, bueno, no sé. Oi que no han donat cap explicació? Jo tampoc ho entenc. No sé si és que la notícia no és oficial i la premsa la filtra abans de que sigui oficial i per això no hi ha explicacions. No, oficial és... Oficial és perquè es l'ha confirmat per ell. I no donen raons. I de moment no, tant... Però no donen raons. No, ni el regidor ni l'alcaldessa de moment han volgut fer cap declaració pública. I això és normal? Que un regidor que l'ha votat al poble deixa l'equip de govern i no dona cap explicació? Diu, plego i no dono cap explicació. Això és normal. I encara en dona menys. I què? Doncs va, ens conformem. Que el regidor del poble. N'hi ha un de pitjor. N'hi ha un de pitjor. Si el problema és el personalisme i no es vol desfer el govern actual, si realment fos el personalisme, doncs la jugada seria clara, no? Jordi Abad deixa el seient buit perquè entri el següent de la llista, el Daniel Benages, i continua el mandat perquè per desavinences doncs, amb l'alcaldia, personalismes, digui el que vulguis, doncs ja està la cosa arreglada. Això seria si realment el problema fos el personalisme. Ara estaria per veure si realment el problema és el personalisme o hi ha alguna altra cosa. S'intueix pel que diuen, que és això, no? Que es diu una cosa i després se'n fa una altra. Però clar, això tampoc no tenim massa clar, només el comunicat aquest que va sortir en forma de notícia en el NAS. Això, el mandat anterior que estaven amb Esquerra, Esquerra, bueno, no van plegar pel que sigui. Jo hagués plegat si hagués estat allà en aquests moments, però es trobaven amb una cosa molt semblant, que en una reunió entre tots es decidia fer tal cosa i després els senyors de Convergència en feien una altra. I això crec que és el que està passant, que almenys es queixen de què està passant ara també. I això és una raó bastant bàsica per dir, escolta, feus-ho.
Perquè vull dir, si entre tots decidim fer una acció determinada, no té per què després els majoristes en aquest equip de govern que facin el que els sembla a ells, que s'ho facin, que és el que podria haver pensat el Jordi davant, no? Voleu fer la vostra? Doncs feu-la. I també ho trobo honrat fer-ho d'aquesta manera. Ja us arreglareu. No sabem. Ha donat explicacions? No, la cosa va per aquí. Canviarem de tema, però abans us vull recordar que si avui aquí no tenim ni les declaracions de l'alcaldessa ni les declaracions donant explicacions del regidor Jordi Abad, no és perquè Televisió de Cardedeu no hagi fet l'esforç d'anar-les a buscar, sinó simplement perquè se'ns ha dit que avui no es farien declaracions. Per tant, esperem doncs, que es pugui complementar la informació o l'opinió que heu pogut escoltar aquí doncs, amb el que realment puguin explicar els actors principals, que són l'equip de govern i el regidor Jordi Abad. Canviem de tema. Parlem d'una altra notícia que afecta el poble. Aquest cas, podem dir que ve des de fora, perquè la delegada del govern espanyol a Catalunya, la senyora Maria de Llanos de Luna, ha denunciat Cardedeu, i no una, sinó ho ha fet dues vegades. En aquests últims mesos, doncs la primera va ser per no tenir penjada al balcó la bandera espanyola, i la segona per aprovar una moció a favor de l'exercici de la sobirania fiscal. No, Cardedeu, evidentment, no és l'únic poble que li ha passat. N'hi ha, pel tema de la bandera al balcó, doncs una cinquantena llarga de municipis i també uns quants, sobretot també del Vallès Oriental, que afecta per aquesta moció sobre la sobirania fiscal. Creieu vosaltres que aquesta estratègia, doncs últimament, d'aquesta senyora delegada del govern espanyol a Catalunya, d'anar denunciant municipis que aproven mocions o que fan coses a favor de la sobirania de Catalunya, normalment, li sortirà bé això a la delegada del govern? Què vol dir? Li sortirà bé. Sortirà perquè, bé, clar, les resolucions o la decisió del jutge finalment obligui a posar la bandera o obligui a retirar la de la declaració. Si obliga a posar la bandera i la bandera no es posa, que empresonaran l'alcalde, l'equip de govern, el funcionari encarregat de posar la bandera. El problema normalment per això acostuma a estar quan l'haver posat una denúncia acabarà sent un jutge el que ho decideix. Aleshores, l'equip de govern de turno és més difícil que s'enfronti amb un jutge. Més fàcil dir-li que no a la senyora Llanos de Luna, que també a ella ja li agrada dir que no, perquè em sembla que havia de comparèixer ara no fa gaire al Parlament i també va dir que ella no hi anava. Dir-li que no és relativament fàcil, direm. Quan el jutge decideixi el que hagi de decidir, veurem què és el que fan els equips de govern. Jo sé d'un ajuntament que va posar una bandera espanyola que feia 4x3, i encara, o sigui, jo poder que Cardedeu ho hagués fet, perquè es fotre tant d'aquella bandera. Dius, voleu que li posi? Sí, però apa, així. Que dius, bueno, ja tenim, i no poden dir res, perquè es veu que la Constitució no diu pas de les mides que ha de tenir. Només diu que ha d'estar en un lloc preferent. La fots al mig, aquesta petita, voltada de la de Cardedeu i de la senyera, i apa, ja no és de l'una. Ves a denunciar el teu pare. De totes maneres, hi ha ajuntaments que no compleixen sentències, com per exemple el de la Roca, que la sentència és en contra del Golf, no?, de Vilalba, i a més s'ha demanat l'execució i el jutge ha dictat l'execució. Escolta, allà juguen a Golf. I Arbúcies és el mateix amb una masia a Casalot, que es va fer un ricatxo que es diu la masia de Sant Climent, que era per fer una granja no sé què i de granja no sé què res, i la sentència, el jutge primer diu que allò s'ha d'enderrocar i un altre jutge diu que s'ha d'executar la sentència i que l'alcalde cada dia que no executi ha de pagar una multa i vas per allà i encara hi és. O sigui, jo no sé per què serveixen les lleis. Potser, bueno, ara en diria una de molt grossa, però si les lleis no serveixen per res, potser els que feien servir altres sistemes doncs potser no anaven tan equivocats. Perquè si estem perdent temps, diners i esforços per intentar d'allò, i quan un jutge et dona la raó i un altre diu executis, no s'executa, llavors doncs aquí poden fer exactament el mateix. De totes maneres, independentment que el jutge digués, vale, sí, doncs que tenen, és una... Jo em poso en la pell d'aquesta Llanos de Luna i ho té difícil, perquè si no fa res, l'exemple va condint, però és que si fa, per l'efecte, o sigui, perquè llavors la gent es rebota encara més. O sigui, no té... Quan la societat va per un puesto, si has d'anar a mirar la lletra de la llei i tothom va per una... O sigui, hi ha mocions del Parlament de Catalunya que diu en blanc que ha de ser un tribunal que digui que aquella moció no val res. Si el que serveix aquella moció és a nivell simbòlic, ja ha fet el seu efecte. I l'altre encara mou més raons. O sigui, bueno, és com, et prohibeixen una cosa i llavors tothom la fa. Fotràs a tothom a la presó, tots els alcaldes no ho poden fer. No ho tenen complicat, eh? Si realment la gent no s'acoquina, que suposo que no s'acoquinaran, i això cada vegada s'estén més com una taca d'oli. Hi ha un enfrontament entre uns papers
i una legitimitat de, que els donen uns papers i entre la gent que vol subvertir això. I amb els extrems, això arriba a casos de la desobediència civil, no? Que seria, i això ha donat resultats històrics també, molts. De fet, el cas del golf d'aquí de Vilalba, jo crec que és digne d'estudi de la quantitat de sentències repetides i reiterades que s'incompleixen. Algun dia hauria de fer un estudi seriós sobre el que passa amb aquest golf. Dit això, el cas de la denúncia aquesta, hem de recordar que és una moció que és més testimonial que altra cosa. A l'Ajuntament de Cardedeu, que jo sàpiga, fins ara encara liquida els impostos a l'Hisenda Espanyola. Encara no s'ha apuntat a fer la liquidació a l'Hisenda Catalana, potser ara després de la declaració ho faci, no ho sé. I tot i així ja es van assegurar que la moció aquesta seria de compliment quan fos possible. Vull dir que tampoc és allò que dius... Això és el que diu el redactat, quan sigui possible. Per tant... És una cosa més testimonial que no... El govern, Convergència, PP, clar. Quan serà possible, quan... Ja. Si trenquen amb el PP, però si no tenen majoria, o sigui, pot ser molt complicat, això, eh? No, i per una banda, és allò, no, que dius... La senyora Llanos de Luna sabem què és el que està fent. Hi ha un sentiment que cada vegada és més gran a Catalunya i aquest sentiment no deixa de créixer precisament per la manera d'actuar del PP. En lloc d'actuar intel·ligentment, ho fa no intel·ligentment, buscant la provocació. I amb això està creant més adeptes a la causa independentista, digui-li com vulguis. I això és així, i no se n'adonen. I llavors quan els diu que vostès tenen un problema amb Catalunya, ells no tenen cap problema amb Catalunya, és Catalunya qui té el problema, ells no. Avui he llegit a l'ABC, a internet, una notícia que m'ha deixat baldat. Aquí estem, bueno, gairebé apallissant els castellanoparlants. L'ABC, un diari que dius, ostres, no és la raó, vull dir, l'ABC sembla que és d'aquests que tenen una... Però que surti una notícia grossa que digui a Catalunya s'estan carregant els castellanoparlants. Hòstia, on passa això? Això els hi dona moltes hores. I com que ho saben, els dos diaris principals de la caverna són aquests els que van insistint un dia i un altre, i un altre, i un altre, i un altre. Clar, la gent que més o menys viatja cap a Catalunya sap que això és mentida. Ans al contrari, que arribes a Barcelona, una ciutat que de vegades et resulta difícil sentir parlar català. Sí. Barcelona sí, però a Cardedeu igual. Jo vaig venir a treballar a Cardedeu, al pati de l'institut senties parlar català. Ara al pati de l'institut sents parlar bàsicament castellà. És la gran llengua que està en perill, el castellà, dius, noi. Les proves de competències bàsiques de castellà tenim resultats boníssims respecte del que és les competències bàsiques en comparació doncs, a la resta de l'Estat. Tan malament estem, el castellà, impossible, no és veritat. Per tant, són aquestes coses que dius, no tenen cap raó de ser. I des del vostre punt de vista personal, us sembla bé que no es pengi la bandera espanyola al balcó, o cap bandera espanyola, o sigui la catalana i no l'espanyola? A mi, si m'ho preguntes a mi, et diré que de banderes, quan menys millor. Quan menys millor. Perquè ens en vam enfotre quan el PP va penjar a la plaça Colón, a Madrid, la bandera espanyola. I al cap de poc aquí a Cardedeu plantàvem una senyera allà a l'11 de setembre. Aleshores ara hi anem. Aviam qui la té més grossa, la senyera. No? Penso que jo particularment, com que no estic ni per les nacions, ni per les independències, ni per aquestes qüestions, ans al contrari, que estic per quan més gran sigui millor, i el que estic és en contra de... qui marqui el ritme de les nacions, dels països, dels pobles, sigui el capital. Jo estic en contra d'això. I si estic a favor de la independència en aquest moment, estic a favor de la independència en aquest moment, és perquè ens estan portant a un camí que no hi ha més remei que demanar la independència. Però no perquè sigui independentista, sinó per un greuge que ens estan posant al damunt nostre. Jo tampoc sóc especial simpatitzant de les banderes perquè al llarg de la història han fet més mal que bé moltes vegades. Ara, en aquest cas, què és?
cada bandera, o què és una bandera? És el símbol o el senyal que aglutina grups col·lectius de gent que se senten identificats o que comparteixen determinades coses. Aleshores, hi ha una bandera que aquest grup de gent els representa. Una altra cosa és el que facis amb la bandera. En aquest cas, jo sí que sóc favorable a que hi sigui, perquè és aquesta bandera és la que reflecteix o reuneix a sota un grup de gent que veu les coses d'una determinada manera. Jo també crec que en un ajuntament algun símbol ha d'haver-hi a la façana que distingeixi de què són aquells d'allà dintre. I abans a l'Ajuntament de Cardedeu no hi havia bandera, estava tot buit. I en un moment determinat vam dir posem-hi la senyera. S'hi va posar la senyera i al cap de poc ja es rebien anònims de col·lectius feixistes dient que, bueno, el que vulguis. Ja ha continuat la senyera, ningú l'ha tocada i crec que... Soc independentista, Diferent del Toni, que jo soc de més temps enrere, no solament per els que ens estan fent ara, sinó el que ens han estat fent sempre en els catalans des de la dictadura i des d'abans de la dictadura. O sigui, crec que un símbol, no, segons perquè la faci servir, com comentaves tu, no, va bé. Jo, a mi les banderes no m'agraden tampoc, o sigui, no tinc afició per les banderes i penso que si això fos un país... És a dir, si no hi hagués cap reivindicació a fer, sobraria la senyera fins i tot dels ajuntaments. Ja, jo no cal que em posin una senyera per saber que allò és Catalunya o una bandera francesa per saber que l'Ajuntament de Lió és França. Ara, en aquest cas, la senyera o l'estelada, darrere seu hi ha una reivindicació, igual que altres banderes poden tenir la seva reivindicació, i llavors té la seva utilitat. Però per mi és més important la que la gent posa als balcons que no la de l'Ajuntament. Ni li poso res, Però per mi la que fa veure que les coses van cap a una banda o cap a l'altra és la que veig als balcons. També hi ha molts balcons que no la tenen. El que passa que llavors jo opino que hi ha una... O sigui, la bandera és un acte de militància. Llavors, a mi el que em fa veure totes les senyeres que veiem als balcons és que la idea de la independència té darrere molta més militància que la idea de la unitat aquí a Catalunya, que també n'hi ha alguna de bandera espanyola, però menys. I els que no tenen senyera, moltes vegades poden formar part d'una majoria que és... Perdona, d'una majoria, d'una gran part de la població, que potser és un 30, o potser és un 25, o potser és un 45%, que potser tampoc va anar amb la idea de... Perquè en aquest país estem una mica dividits, però sí que veus que no són militants i que... Clar, les coses a vegades, la militància de la gent és les que les pot empènyer cap endavant, no? Bueno, m'enrotllo, no sé per dir què, no? Però la de l'Ajuntament, més que res perquè els ajuntaments, en posar una bandereta faran el que sigui. Ara, si diuen, no, ens plantem i els impostos que havíem de recollir amb el que els hi pugui, les coses que realment, ostres, posen en risc alguna cosa, aquell alcalde o aquells regidors posen en risc que vingui la Guàrdia Civil i els porti a... Això. Llavors, fan les coses perquè sí, perquè estem contents i en parlem i mira tu què és com són. Però després el mateix partit que posa la senyera a l'Ajuntament de Cardedeu fa 4 dies donava suport en aquells que ara... el Partit Popular a Espanya. A mi això no em quadra, tu. I ara hem d'estar tots, ostres, mira aquests tu, si són de la seva. I fa 4 dies l'Aznar m'anava... No em quadra, això. Bé, doncs, si us sembla, deixem les banderes aquí i fem una pinzellada a la Festa Major, perquè finalment, a petició de les entitats, l'Ajuntament ha accedit que el diumenge 18 d'agost sigui Festa Major. Tot i així, la fórmula, diguem que és una mica estranya, perquè en principi serà Festa Major a tots els efectes, però sota el paraigües de les entitats. Què vol dir això? Que la programació del diumenge sortirà al programa, que l'Ajuntament es farà càrrec de l'estructura, és a dir, escenaris, llum, de la neteja, del servei de policia, però tècnicament serà un acte de les entitats que ho organitzaran. Tot aquest estirarón se ve de les queixes, sobretot des del Partit Popular. L'any passat ja es va queixar molt que creien que en temps de crisi no s'havia de fer ostentació de l'oci durant tants dies. Vosaltres, no sé què penseu, si la Festa Major ja hauria de durar menys, dura masses dies... El Partit Popular va fer un escrit, acabat la Festa Major, que va sortir a diferents mitjans, explicant que la Festa Major per ell s'acabava el dia 15 al sortir de missa. Vull dir, una mica per definir quin és el model de Festa Major que propugnen aquesta gent. Jo crec que el problema no està en que hi hagi més o menys dies, sinó en quin model de Festa Major es vol.
Aleshores, a partir de que tinguis clar quin és el model de festa major, necessitaràs un dia, dos, 15, els que siguin. En funció del que es programi, de com ho encabeixes, etcètera, etcètera. No és tan important que sigui un dia o dos o tres, sinó quin tipus de festa major volem. No, fa 15 dies ja vam estar parlant del mateix aquí en aquesta taula i el que vaig dir és que no tenia cap sentit que la festa major s'acabés al migdia. Per tant, si s'ha trobat aquesta fórmula eufemística, que és no dir res perquè tècnicament la portaran les entitats, però qui la porta la festa major fora de les entitats? Que desapareixerà el tècnic d'animació cultural de l'Ajuntament a partir del migdia, ja no hi serà, no se li pagarà el sou aquell dia, la mitja jornada fins... Penso que, mira, si s'han avingut a fer-la arribar fins a la nit, ja està bé. Eh? Jo crec que deu començar el 14, no? Del 14 al 18. 14 de vespre. Que són molts dies de festa major. Sobretot pels que viviu al costat de tot l'escenari. Masses dies? Molts dies. No he dit ni pocs ni masses. Molts dies. Ja no vull dir res més. Jo el programa, a mi m'és igual si s'acaba per al vespre o s'acaba al migdia, però clar, també penso que la gent que viu al costat no és el mateix tenir 4 dies que, no, que dormen a partir de quina hora, les 3 o les 4. Però no dormes. Aquest any em sembla que s'ha allargat l'horari d'acabar, és la policia més o menys qui recomana en funció del que diuen els Mossos, i si no vaig equivocat, hi ha un parell de dies que s'acaba, em sembla que a quarts de 5, i un parell de dies que és a quarts de 6. Doncs, el de quarts de 5 serà a quarts de 6 i els de quarts de 6 seran a quarts de 7 o a les 7. Bueno, té a veure amb les hores que comencen els trens. Jo sé que, o sigui, jo no m'enfado per això perquè ho facin allà davant de casa, però jo vaig estar-hi el primer any i no m'hi he estat cap més any ni m'hi estaré, perquè és de bojos. Perquè començaven a les 2 de la nit a fotre la merder, eh? Però si s'allargava més, podien començar a les 11 i a les 3 anar-se de casa, no? Vull dir, és complicat. Al costat de l'escenari. No, no, però tothom que viu, jo conec gent que viu al darrere, al carrer La Garriga, que està darrere dels horts aquells de Cardeu Autosuficient, que la plaça Sant Corneli et queda ja una mica lluny i allà no dorms. A menys que tinguis aire condicionat i doble vidre, llavors sí. No, jo a casa no tinc aire condicionat, però estic allà a la plaça, dormo a la part de darrere i hi havia 4 portes entre la plaça i jo, i els vidres de l'habitació tremolaven. És a dir, vale. Que bueno, entre poc i massa, no que això, però tota mesura passa, jo diuen, només no? He dit que és llarga. És impopular dir, ostres, la festa major tants dies, però jo... No, com... jo ho dic, eh? Vull dir, no, ja, perquè tu ets afectat en primera persona. No, però això no, ho he dit sempre, quan estava a l'Ajuntament de Regidor també deia el mateix, eh? Són molts dies de festa Quantes major. Quantes nits de concert hi ha, dieu? Quin dia comença? Deu començar el dijous, divendres i dissabte, i diumenge. No, dijous, divendres i dissabte, 3 dies. Però el diumenge és el dia que volen allargar-ho. El diumenge acaben, sí, però no hi ha concert. Sí. Ah, per tant, no hi ha concert. No. O sigui, no hi ha afectació als veïns. A partir de... fins a les 12, em sembla que és. O sigui, llavors... Que sempre s'allargarà més, òbviament. I tant. Segur que a les 6 encara hi ha gent pel carrer. No. He passat el primer dia i ja m'han trencat el vidre de casa meva. Primer dia. Plom! A partir del setembre convidarem aquí Quimon que ens expliqui com li ha anat la festa major en aquest any. I als altres, moltes gràcies per haver vingut avui a parlar d'aquests temes d'actualitat. Que esperem que vagin donant més teca a les properes setmanes. Moltes gràcies. I a vosaltres, també us hem de, abans d'acabar, segurament heu vist aquest cartell pel poble, com ja va ser habitual a Cardedeu, una de les entitats que és Cardedeu Respon, fa aquesta recollida d'aliments, que serà aquest dissabte, dia 20, doncs a partir de les 10 fins a les 2 del migdia, després des de quarts de 5 fins a les 8 del vespre. Nosaltres ho deixem aquí, tornem el dilluns que ve i ara us deixem un nou capítol del Batalletes que avui tracta sobre la inauguració de la presó de Quatre Camins. Bona nit.